Som a les oficines de gabinet administratiu, la meva gestoria, i a les gestories se fan coses molt serioses. Treballa gent molt seriosa que només toca números i que no se'n riuen mai. Per tant, el joc d'avui serà a veure si aconseguim fer riure a una persona molt seriosa. Mos acompanyarà Queralt Vidal. Però és molt complicat que tot se la faci riure, Me faran falta reforços. I és per això que comptarem amb... Gerard CC. No hi ha res més divertit com veure a un actor fracassat en l'últim deliri d'intentar fer gràcia. Doncs la meva estratègia per fer-la riure serà parlar molt a poc, perquè segur que així no passarà res, Queralt. Guillem Estadella, prototip de monologuista de l'escena catalana. És l'humorista promig més promig que he conegut mai. Soc el Guillem Estadella i la intentaré fer riure a tota costa. Només entrar i diré, hola, Queralt. Serafí, una persona que es diu Serafí, com no ha de fer gràcia? Vale, bon dia, soc Serafí i vaig intentar per tots els recursos que pugui fer-la riure. Insistiré com una quera. I un humil servidor, jo mateix, que sóc divertidíssim i em caic molt bé. Vinc a fer-te riure. Tu has estudiat dret, però jo ja... Espera't un moment. Ai, és que no me'n recordo. No sé què era el que havia de dir. Engresca't, una sèrie de Berti Llau. Si esteu delicats de salut, vos recomano no veure este joc perquè podríeu acabar a l'hospital morint-vos del riure. 4 humoristes per torns intentarem fer riure a Queralt Vidal, advocada i creadora de contingut. 4 rondes i cadascuna d'elles amb indicacions diferents. Cada cop que Queralt s'enrigue, l'humorista guanyarà un punt. Qui tingui més punts guanyarà. Si empatem, en canvi, guanyarà Queralt. Esteu preparats per rebentar-vos a riure? Pues estigueu atents perquè això comença en 3, 2, 1... Com a anfitrió seré el primer en participar i quins nervis. Esta xiqueta em posa molt, Bon dia, soc Berti. És un honor presentar-me davant de vostè, senyora Queralt, i estic aquí perquè la faré riure, ja que sóc una persona molt divertida, que m'ho han dit de sempre. Creo contingut, vaig estudiar comunicació audiovisual, faig esport i faig parlar molt també. Molt de gust. Vale, aquí no es pot improvisar, m'ho hauré de currar, Ara és el torn de la presentació de Serafí. A mi em fa molta gràcia això, Hola, bon dia. Jo em dic Serafí i sóc d'aquí del Tebre, del mateix poble. Bueno, de moment m'ho passaré molt bé intentant fer-te riure i et presento una mica el que sóc jo. Jo de minut tocava la guitarra d'oït. Tothom me deia que quan vaig ser gran vaig descobrir que m'era més còmode tocar les mans. Per tant vaig agafar i vaig decidir no ser músic i m'he dedicat a ser actor porno. Però fa 5 anys que no treballo, tinc una PGG i la gent no em contracta. Vale? Moltes gràcies. Ai, ha tirat pel fàcil, pel xiste falocentrista. Ja trobo que s'ha guardat el millor per al final. Ara és torn de Gerard CC. Ui, s'acol·loca a veure quina namolla. Això haig de parlar? A veure quina namolla. Em recorda que vaig tenir una inflamació. Era de veure. Ja? Puc parlar? Sí? Què tal? Soc el Gerard, segurament no em coneixes, com el 99,9% de la població de Catalunya, que no em coneix, tot i que porto 20 anys fent música, fent monòlegs, fent teatre, fent musicals, i per tant sempre em defineixo com una persona fracassada. O sigui, si m'haguessis de dir a què et dediques, doncs soc una persona fracassada. Ja està, et sembla bé? Sí? Moltes gràcies. Uf, jo és que he vist Gerards millors. Este no és el millor Gerard que conec, I ara és torn de Guillem Estadella, el més professional. És tan bo com pensem? O és d'aquells monologuistes que depenen de les interaccions del públic, en plan Juan Dávila? Hola, què passa, màquina? Com estem? Tot bé? Amb alegria? Soc el Guillem Estadella, la meva intenció és fer-te riure. Soc un tio molt tranquil, soc de Cunit, vale? I amb alegria, amb il·lusió. De petit vaig anar a un col·le de monges, vale? Tranquil·la que estic bé. Sí que és veritat que hi ha una petita particularitat i és que la directora es deia Purificació Zorrilla. Llavors, bueno, hi havia un neguit tonto. Clar. Ja ho aconseguirem més tard. Ha estat bé. Ara torno. Fins ara. No, este pa ja ho té clar. Trobo que s'ha aguantat una miqueta la risa ara ja, És lo quart, ja li està costant una mica a Queralt.
De moment, cap dels quatre hem aconseguit fer ni un sol gest. Potser en Estadella feia l'anglet de riure una miqueteta, però ara comença lo bo, perquè ara és on podrem expressar completament el nostre potencial ja. I ara toca explicar una història divertida. Ara em toca a mi, abans ha sigut bastant difícil i ara tirarem per falocentrisme a veure si funciona una miqueteta més, que sempre acostumen a fer més gràcia. Us he contat mai la història de quan me van operar de fimosi? Me van operar de fimosi. I Si t'està agradant aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't i compartir. llavors me van haver d'anestesiar i me van punxar just al tronc i me va fer molt de mal. I la putada d'això és que l'anestèsia no estava corrent suficient i em van haver de punxar 3 vegades més. Llavors vaig notar que estava en el bisturí, que m'estava començant a tallar per tot i començava a dir que em feia mal, començo a plorar i quan me va arribar al frenillo vaig pegar un crit i la infermera em va dir, Albert, no crides, a veure la gent de fora que es pensarà, sap Déu què t'estem fent? I li dic, i què m'esteu fent? I què m'esteu fent exactament? Bé, no. La putada d'això no va ser només l'operació en si, sinó que va ser la recuperació de després, que va ser horrible, perquè llavors havies de evitar tindre ereccions i durant la nit me despertava entre 8 i 9 vegades i havia d'anar al congelador, obrir el congelador, agafar-me gel i assentar-me al gel. Va coincidir en Sant Joan, me vaig despertar una nit de Sant Joan i al costat tenia una discoteca, es van ficar una parelleta a fer l'acte al costat de casa i tenia la finestra oberta i llavors estava escoltant en ells i a la vegada estava mantenint la serietat de dir no m'han de saltar els punts. Quina part d'aquesta història és certa? Tota! Te ho juro, pregúntale a ma mare si vols. És tot cert. Jo igual peco d'optimisme, però crec que cap al final ha estat una mica... Però ha sigut una història massa dramàtica, li ha faltat gràcia, trobo. Ara és torno de Serafí. A mi és que només vol caminar, a mi em fa gràcia aquest home. És que és un crac. Mira, ara t'explicaré una història que em va passar. No és ficció, és real. La història és possible que sigui la història de la meva vida. A part d'altres coses, m'agrada molt el vi, el que és el tema de vi, l'enologia, i em van convidar a Gratallops, a l'escola de Gratallops, una invitació de professionals. Jo no tenia ni puta idea en aquell moment, i ara tampoc, però ho vaig passar bé. I em van fer una cata, tot professionals, menys nosaltres, que érem 3, invitats per enòleg, lo màxim. I sí, presenté los vins, presenté los formatges, presenté el pa, mos presenté les copes... Vinga, mira, ara mirareu el vi, la nota de cata del vi, mirar-lo. Veu que fa un color així, evidentment fa un color així, no fa un color això. Molt bé, correcte. Ara l'olorareu, sí, a mi em caia el vi. A veure, no passa res. L'olorareu, sí, jo soc molt bo, L'olorareu, notareu diferents olors. Bueno, jo en notava alguna altra no, però ara farem el que realment tothom ha vingut a fer, que és provar el vi. Ostres, doncs molt bé, provarem el vi. Vinga, és que realment jo havia anat a provar el vi, jo no tenia ni puta idea. Bueno, i ara però notareu gustos torrats. Provaves? Jo no notava un gust torrat, m'agradava el vi, era molt bo. Hi havia gent que notava. Notareu gustos avainillats. Hi havia gent que sí, anaven preguntant, lògicament, als professionals. A mi no em preguntaven. I en això arriben les fruites, notareu fruites madures, notareu el gust de la mangrana, notareu el gust de la massana. Bueno, jo realment algo vaig notar, vi. I bueno, va preguntar, diu, l'enòleg, davant de tots, els de restauració, diu, si algú ha notat el gust d'una fruita que no hem dit, per favor, que ho digui. I, evidentment, el gran professional va aixecar la mà. Què? Dic, el gust de la mangrana no l'he notat massa. El gust de la massana, no. L'únic que sí que he notat és una miqueteta de gustet de raïm. Boníssim. Vinga, gràcies. Uf, difícil, claro. És que
És que has d'estar al mut, Una persona que es concentra tant en no riure ho pot cagar tot, realment, per molt bo que sigues. Ara és torn de Gerard. Oco, perquè Gerard lo coneixo i té històries molt bones. A veure quina conta. Jo vaig fer Ciències Polítiques a l'Autònoma de Barcelona i a qualsevol carrera del món has de fer uns crèdits de lliure elecció. Això que explicaré és absolutament cert, que ho sàpiga l'audiència. Perquè jo volia ser periodista, era la meva frustració o comunicació, però no em va arribar la nota i vaig fer Ciències Polítiques. D'allò que t'he dit el desgraciat, no? Tot comença des de fa temps. Llavors vaig fer crèdits de lliure elecció a periodisme, a comunicació, i anava perdudíssim i era una merda santa, i vaig veure que hi havia l'opció de fer un crèdit de lliure elecció de karate. Llavors, jo no sabia que existeixen uns katas. Jo pensava que el kata era la típica colleja. No, és fer uns gestos. No? Tu t'has d'imaginar que t'estàs defensant d'unes coses, no? I tal. Llavors, bé, jo, perquè et fes una idea, jo ja a parvulari vaig suspendre gimnàstica. Vale? O sigui, era molt dolent, no? La psicomotricitat zero, als equips de futbol. Vale? Jo m'agafaven últim, sempre. Sí, però és que jo tenia un company amb cadira de rodes que l'agafaven abans que a mi. Vale? No, de veritat. Sí, jugava a futbol sobre rodes, això s'ha de dir. Bueno, llavors, és igual, estava fent karate, vale? I llavors el profe va dir: avui farem un exercici per millorar la tècnica. I llavors va dir: heu de sortir, un de vosaltres, i ha d'imitar algú, i llavors haurem de saber qui és, i llavors veurem quines són les deficiències que tenen els moviments del kata, no? Va, qui vol sortir a imitar algú? I tota la classe, tothom, jo. Bueno, surt un tio, i comença a fer una cosa nefasta, no? Jo pensava, però qui deu ser aquest tio que ho fa tan malament? No? I tota la classe aixecant la mà, ja ho sabia tothom. Jo pensava, però que tenim algun problema motriu? Tota la classe, jo. Jo pensava, però no sé, tenim algú, jo què sé, amb algun tipus de deficiència, o ara es diu, com es diu això, que per fer-ho políticament correcte? Diversitat funcional, però diversitat, i molta diversitat. I m'estava imitant a mi, no? El profe de fet va dir: bueno, va, ho tenim tots clar, no? Digueu-ho alhora, 1, 2, 3, i tota la classe, el Gerard! I no vaig tornar més, i vaig perdre els 3 crèdits de lliure elecció i no vaig ni tenir la carrera per culpa del karate. Bueno, és divertida, però ho ha fet molt bé, ha aguantat molt bé, has aguantat molt bé. No, Gerard, no ha sigut divertit, ha sigut molt trist. Ho sento. Oco, perquè veig Estadella preparat, a veure quina història li explica. Oye, mi niña más linda, será facino, de cena de beira. Iep, atenció, mireu-la. Per què plorat? Per què?